Déu us guard, un diumenge més tinc l'oportunitat de trobar-me amb tots vosaltres per comentar alguns aspectes de la paraula de Déu. En aquest diumenge continuem llegint l'Evangeli segons Sant Marc. El continuem en el lloc on el vam deixar la setmana passada. Recordem, és el capítol primer. En aquest primer capítol, l'evangelista ens va marcant els trets i les característiques principals de Jesús, i ho fa amb una forma literària ben explícita, el que Jesús fa durant una jornada important pels jueus, el dissabte. Recordem, diumenge passat, llegíem que Jesús en dissabte anà a la sinagoga de Cafarnaüm. Allà guarí a un posseït, i la gent es preguntava qui és aquest que actua amb autoritat. Ara, com tot bon jueu, Jesús, en dissabte, quan surt de la sinagoga, que era on es feia la celebració litúrgica, la pregària en comunitat, doncs celebra el dissabte com era costum, i és costum encara en els jueus, en família. És la taula on realment els jueus es troben en dissabte per celebrar aquell dia en què el Senyor els havia alliberat del jou de l'Egipte, el Xàbat, el dissabte, tan important en la litúrgia jueva. Jesús en dissabte va allò on serà casa seva, a Cafarnaüm, a casa dels germans Simó i Pere. Deixeu-me que faci un petit parèntesis. És de la sinagoga, que és l'antiga llei d'Israel, Jesús passa a casa de Pere. És la nova llei que ara ja serà del regne de Déu. Hem fet el pas de la sinagoga a la casa. La casa representa l'Església. I fixeu-vos amb el que se'ns diu, que quan Jesús entra en aquella casa li diuen que la sogra de Pere està al llit amb febre. Els pares de l'Església, quan comentaven aquest text, sempre havien vist en la febre de la sogra doncs, el signe de tota la humanitat, que és víctima de la febre, del poder, de la sensualitat, de l'enveja, del diner, de l'egoisme. Jesús ens allibera d'aquesta febre. I ho fa, l'evangelista ens ho explica en un verb que diu que li donà la mà i l'aixecà. Aquest mateix verb, l'aixecar, és el mateix verb que utilitzarà l'evangelista per dir que Jesús s'aixecà ressuscitat d'entre els morts. Estem ja a l'Església, casa de Pere. En la casa de Pere, doncs, en l'Església hi ha la tentació de tenir febre. Quantes i quants pecats no es cometen a l'interior de l'Església? Jesús ve i ens allibera d'aquests pecats. I immediatament se'ns diu una altra cosa que voldria que no passés desapercebuda. Se'ns diu que, i quan la sogra de Pere es posà bona, diu, els serví a taula. L'Església lliure dels pecats, doncs, ha de tenir una missió. Com ens deia el papa Sant Pau VI, l'Església ha nascut i ha sigut creada per evangelitzar. I evangelitzar vol dir servir. És l'Església, en aquesta manera visualitzada en Pere, de que, guarida de tota malaltia, aleshores ha de servir i ha de servir a la humanitat. No puc deixar també de fer un petit incís. És curiós que la primera vegada que l'evangelista Marc ens diu que hi ha una persona doncs, que serveix en el si de l'Església, és la sogra de Pere, una dona. Jesús havia cridat en els primers deixebles, ho havíem llegit fa 2 diumenges, Simó,
el seu germà Pere, Jaume, Joan, els fills del Zebedeu. Ara Jesús, perquè els seguissin. Però ara l'evangelista ens presenta el model del que significa ser membre de l'Església, servir. I aquesta és la sogra de Pere. I en la sogra de Pere servint ens hem de veure tots retratats. Recordo un llibre d'un bisbe francès, el bisbe d'Évreux, doncs que deia, el títol del llibre deia una església que no serveix per res. L'església és immensa, està implantada doncs, en molts llocs, és molt diferent, però el que uneix a tot el que és l'església, tot el que és a dir, és el servei. El servei de l'església potser haurà de prendre formes diferents aquí, a l'Àfrica, a l'Àsia, a Amèrica, ara i aquí del que va fer fa 100 anys. Però el que ha de fer és servir. Tant de bo això ho tinguéssim molt present tots nosaltres, que la missió de l'Església és servir i aquesta és la seva missió prioritària. De vegades l'Església es presenta excessivament institucionalitzada, com una màquina que li costa moure's. Jurídicament, una església molt jurídica, molt de la llei, una església que mira molt els seus propis drets. No és aquesta la missió de l'Església. La sogra de Pere, una dona, avui ens diu quina és la missió de l'Església, servir. I quan fixeu-vos també altres dos elements que hi ha en aquest evangeli. Estem en dissabte. Sabem que el dissabte era el dia en què no es podia treballar. El dissabte era el dia del descans absolut. En canvi, Jesús ha trencat el dissabte. El va trencar ja a la sinagoga i ara l'ha tornat a trencar a la casa de Pere, fent dues coses. Ens diu que hi ha dues coses que no es poden fer en dissabte i en canvi l'Evangeli ens diu que es fan. En primer lloc, guarir. Jesús guareix la sogra de Pere, li dona la mà, la fa aixecar. Era una acció que no es podia fer en dissabte. I la segona, la que fa la sogra de Pere, serveix. És que alliberar, servir, això no és una feina que sigui prohibida, sinó que és una exigència que ens surt del que ha de ser la nostra manera de fer i de ser, de l'amor. Jesús, a casa de Pere, ens diu com i de quina manera ha de ser l'Església. Si abans deia que l'Església ha nascut per servir, però aquest servei no ha de ser un servei qualsevol, ha de ser un servei amarat d'amor. I l'amor no té raons, no hi ha res que impedeixi estimar. I per tant, Jesús pot guarir, la sogra de Pere pot servir perquè tot és propi de l'amor. Se'ns diu que acabat el xabat, que acabava doncs, a mitja tarda, doncs s'aglomeraven els malalts que els portaven a la porta. I Jesús els guareix. Aquí cal fer referència també a la primera lectura, en el llibre de Job, on se'ns ha presentat en tota cruesa doncs, el poder de la malaltia, doncs, allò que realment fa sofrir i patir a la gent. La primera lectura del llibre de Job. Jesús, quan ve, ens salva tota aquesta humanitat, ferida doncs, pel pecat, però ferida també per la feblesa, per la malaltia, per la pobresa, per tot allò que impedeix que sigui feliç. Jesús guareix de tot això. Jesús és el nostre alliberador. I acaba l'Evangeli dient que de bon matí Jesús, abans de que surti el sol, se'n va a un lloc desert a pregar. Jesús no és un taumaturg ni un predicador ambulant que va pels carrers guarint i predicant. Jesús ens porta doncs, i ens transmet tot allò que viu, i el que ell viu és la seva font de comunió amb el Pare.
És per això que no s'entén res de Jesús sense aquestes estones de pregària, d'íntima comunió amb el Pare. La pregària en Jesús serà el motor, el que l'alimenta. Quan Jesús parla, quan Jesús guareix, ens està mostrant aquest Déu d'amor i misericòrdia que ell en la pregària tan íntimament i plenament viu. I acaba la narració dient que els deixebles el van a buscar, li diu, tothom et buscava. Aquest tothom és, volem dir, vine, és com una excusa de dir, no t'apartis, vine amb nosaltres. I Jesús diu que no és exclusiu de ningú, ni dels primers deixebles. Jesús ha vingut a predicar a tothom. És per això que diu, no en retingueu, a partir d'ara aniré per les sinagogues de Galilea a predicar la bona nova. Contemplem, doncs, a Jesús, aquell que ens guareix, aquell que ens allibera. Mirem de construir una església que serveix. Mirem també de ser persones de pregària. A tots us desitjo un bon diumenge.